Palestina nos enseñó que la lucha que no se pierde es la lucha que no se abandona nunca. Que el pueblo que no se vence es el pueblo que no se rinde nunca. És un manifest per Palestina i és un manifest per la humanitat. All of us here tonight been facing deep depression. But I'm here to tell you that the opposite of depression, it's not happiness. The opposite of depression is creation. It's really important to me to keep reminding everyone that this is not a holy war, this is not a religious war, this is colonization. Palestina és una arrel com la de l'olivera, que han intentat arrencar, però que sempre torna a brotar. Quanta violència i quanta indiferència estem disposats a suportar? Visca la terra! Visca Palestina! Els artistes també donen veu i és molt important escoltar-los perquè penso que tenen una veu i una altaveu molt gran i el que està passant és una realitat. Is that even in the midst of a genocide, these are people that cannot be broken. You cannot erase a culture that is so rich, and you cannot break the spirit that is so resilient. Always remember, existence is resistance. Fait toujours beau au-dessus des nuages. Visca els pobles en lluita! Gràcies, Palestina, per la resiliència! When she had around her child. Los personajes públicos no se mojan en estos temas y creemos que es importante que artistas como por ejemplo Batgyal, que es un artista a nivel mundial, apoye estas causas públicamente y lo haga en un evento como este. Jo crec que en general qualsevol persona que s'afegeixi a aquesta causa per mi és molt lloable. Si no et posiciones, en realitat sí que t'estàs posicionant, tant per omissió com per acció, al final estàs a una banda o a l'altra banda. Bona nit, Barcelona! Avui, especialment, és un honor pujar a aquest escenari. No ho dubteu, també és així com s'aturen les guerres, perquè les guerres fa molt que han començat i no s'acaben quan fingeixen firmar tractats de pau. Jo sempre porto un tros d'ahir.